En l'últim episodi parlàvem de com organitzar-se millor el temps per a disfrutar més de la vida, però la vida, com diu la meua estimada i admirada Mabel Martí, té voltes i revoltes. I en una d'aquestes revoltes pots girar el volant i canviar de camí. I això és el que va fer el nostre convidat d'avui, que va deixar el Ginet per anar a Praga. Així va ser. Sergi Martín. Hola. Com estàs? Estic molt bé i sobretot estic encantat de per fi estar així amb vosaltres dos. Sí, perquè ens ho havies demanat feia molt de temps participar en el podcast. Sí. Nosaltres tenim una llista d'espera molt gran. He pagat. Sergi, a veure, d'alguna forma tu deixares l'aixada als camps de les Terres Altes de la Ribera per a fer-te profe de castellà a Praga. Vaig deixar l'aixada, però no va ser per a fer-me profe. El que passa és que la vida m'ha portat a fer-me profe. I ara soc profe. Sergi, sí. Ara ens expliques això com és. Preguntar és sovint la millor manera de trobar històries que valen la pena. Això com és? Un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández. La veritat és que no va ser Sergi el que ens va demanar, això ho hem d'aclarir, no va ser Sergi el que ens va demanar participar en el podcast, va ser jo el que li vaig dir, Sergi, has de participar en el podcast i el podríem titular una cosa així com Del Ginet a Praga. I ell va dir, anem a veure que ho estàs plantejant d'una forma com si Benifaió fora Manhattan. Home, Benifaió no és Manhattan, però entre Benifaió i el Ginet... Home, a veure, n'hi ha una diferència enorme. Grandíssima. A favor de... A favor del Ginet tenim una elegància, una prestància, sí, que dona gust. Això no ho has perdut, l'elegància i la prestància. No, el ser tan fan del poble. Sí. Però tu no eres d'ixos que el seu poble és el millor. No, res. Tinc claríssim que el meu poble no és el millor, però el meu poble és on està la gent que conec i els records que conec, i els records és la gent. I això per a mi és el més important. I conta'ns ja, anem a entrar en el tema. Com arribes a Praga? Fugies d'alguna cosa? Buscaves alguna cosa? Havia comès algun delicte i diu, me'n vaig així. Saps el Roldán? Sí. No, a veure, jo vivia al Ginet, vivien els meus pares, i vaig conèixer una xica d'allà, de Praga, i com que em va obrir els ulls d'alguna forma una altra forma de viure. Val? I més lliure, més que no feia falta treballar tant, no feia falta tenir tants diners, tenir un cotxe, 2 cotxes, una casa, no sé què, i tampoc era una super hippie ni res. Però això, me'n vaig anar, primer vaig anar a Mallorca i després vaig anar a Praga, que això va ser una història molt xula. Vol que us conté com vaig anar a Praga. Si és una història molt xula que val la pena, necessitem saber-la. Teníem una relació més o menys d'un any separats. Jo visquent a València, Espanya, i ella a Praga. I en una de tantes ella em crida i em diu, Sergi, per què vivim separats? Per què no vivim junts? Els dos no tenim res que ens lligue, així. I jo dic, vale, jo me'n vaig. Tot això era antes del low cost i tot això. Me'n vaig a una agència de viatges, tot jo cavalleresc, que hi vaig obrir la porta de l'agència de viatges i dic, dóna'm el primer vol que vaig a Praga, no més de nada. I la xica es posa allà a buscar, i em diu, sí, 800 euros. I jo li dic, dóna'm el segon. I res, vaig anar en un vol d'anada, vaig estar un mes de desembre allà, em costava molt eixir de casa perquè va ser un mes que feia molt de fred, i després d'això vam decidir anar a viure a Espanya i ens vam vindre a viure, a estar un any a Mallorca, un any a València i 10 anys a Barcelona, i després d'això Praga. I el moment en què la teva parella et diu anem a viure junts i tu dius me'n vas cap allà, sí. Va ser d'aquesta forma, va ser molt impulsiu o tu vas dir vaig a pensar què dice, què no dice, en què me guanyaré la vida, o tu vas dir veus un canvi, es donaren diverses circumstàncies alhora, suposo jo, no? Sí, però el moment de decidir anem a viure junts va ser molt impulsiu
I jo ja havia fet el meu gran canvi, que va ser independitzar-me. Sortir de la casa dels meus pares i anar-me'n a viure relativament sol, perquè vaig anar a viure a Mallorca, a la casa de Matia, i Matia és un poc hippie, era un poc hippie, i bueno, pues era una casa de camp i vivíem allà normal, val? Però clar, jo ja havia donat el pas d'independitzar-me. Així que anar a viure amb la meva dona era pues un pas que vaig dir, pues bueno, que em dona igual viure així que allà. I va ser fàcil. I Mallorca va estar molt bé. Mallorca va estar molt bé, però se'm va quedar molt xicoteta molt ràpid. Jo sóc un cul de mal asiento i després de 3 mesos ja coneixíem totes les cales, tots els pobles, tots els carrers, ho coneixíem tot. I aquesta sensació d'illa, d'ofegament, es produeix? És real, això? Jo crec que sí. Jo crec que sí. Fa molt de temps que no vaig, però en una illa literalment estàs aïllat. Encara que és fàcil volar, anar en barco, a més si és resident tens un 30% de descompte, és més barat i tot, però és una sensació de dir necessite pujar a un avió o a un barco, saps? És una sensació que a mi em costava molt i la gent era jo crec que més tancada. Sí. Però aquesta sensació, clar, jo pense, Susa, nosaltres vivim així a València, jo a Benifaiot a València, normalment en la setmana no eixim de 50 quilòmetres a la redona. Però, clar, no eixim perquè no volem eixir. Eixir seria molt fàcil, seria agafar el cotxe i anar-te'n i ja està. Sí que és cert que en una illa ho tens més complicat. I pot ser el fet de no poder fer-ho amb aquesta facilitat, encara que tingues molts vols, molts barcos, etc., el fet de no poder fer-ho tan fàcil pot agobiar un poc, no? A mi acaba agobiant-me un poc per això, perquè el que et dic, a mi m'agrada anar a un lloc i normalment ja no torne. Ja l'he conegut, ja l'he vist i ja no torne. I ja està. Tampoc és perquè no vull tornar, és que n'hi ha tants altres llocs on anar que si torno al mateix lloc estic pensant, això vol dir que no estic anant a un lloc nou. I aquesta sensació sempre l'he tingut. I en quin moment decidixes fer-te professor de castellà, d'espanyol? Estava ja en Barcelona, ja vivíem diversos anys junts, ja m'havia casat i tot, amb la meva dona, i ella abans era profe i jo vaig conèixer alguns profes. I jo no sabia exactament quina orientació laboral agafar ni res, i em van recomanar fer un curs per a ser profe. Em van dir que tenia un caràcter que podria ser molt bo, molt adequat per a ser profe. Vaig fer un curs i des de maig de 2008 que només he donat classes d'espanyol. No he fet altra cosa. Bueno, i vídeos. Que ja començares des de Barcelona a fer classe i ahir eren classes presencials. Ahir eren classes presencials, sí. I jo crec que vaig ser un dels primers, si no... Almenys a l'escola on treballava, el primer que va fer classes online. Va ser un alumne japonès que el tenia allà a Barcelona i se'n tornava i van dir, com podem fer classes? I jo dic, n'hi ha una web que es diu Skype que igual podem fer alguna cosa. I això seria l'any 2013-2014. I vam començar i jo no sabia com perquè no hi havia manuals, no hi havia res preparat per a fer classes online. I jo vaig pensar que igual que faig una classe presencial, que obri el llibre per la pàgina tal, doncs ho faig igual online. I així ho vam fer i encara tinc el mateix alumne. Encara el tens? Ryosuke, un alumne japonès que el saluda. Hola, Ryosuke. Però a veure, si encara el tens és que l'alumne no ha après. Això diu molt de la qualitat del profe. Escolta, què és el més complicat d'ensenyar castellà? Perquè la gent tendim a pensar que el castellà és molt fidel, l'escriptura a la parla és molt fidel, però no és fidel al 100%. És a dir, tu quan li expliques a un alumne que la G amb la A té un so i la G amb la E té un altre so. Per analogia en altres llengües. Normalment, quan una persona, un estranger, vol aprendre castellà, normalment ja té alguna noció, almenys té un gust per voler fer-ho, i moltes vegades, si no són angloparlants nadius, almenys saben parlar anglès. I en anglès aquesta diferència també existeix. Això és relativament fàcil.
però conceptes que si no treballes en la llengua, no vull dir ser lingüista, però si no treballes en la llengua com indicatiu, subjuntiu, verbs perfectius, imperfectius, aquestes coses són molt difícils d'arribar a entendre si no ho tenen en la seva llengua. I per a fer aquestes classes, el curs que vas fer t'explicava com explicar el castellà, perquè una cosa és parlar-lo, nosaltres que estem així el podem parlar, no tenim problema, però una cosa és parlar-lo, però una altra cosa és explicar per què això és així i per què esta paraula porta H i esta no porta H o és amb G o amb J i dius, clar, que un alumne te pregunte per què hi ha Jiménez amb J, amb J i Jiménez amb G. Explica, perquè jo no ho sé encara. Tu ho saps? No, ja t'ho dic. És una cosa que no vaig aprendre en el curs. Tu has de dir, això és així, memoritzeu-ho i ja està. És la forma més ràpida, perquè si te'n vas a la forma real pot ser, o jo intuïsc que és per costum o per una qüestió etimològica, però és que a l'alumne que aprèn espanyol això no li interessa l'etimologia. Clar. Encara que a mi m'encanta l'etimologia. He fet una sèrie de vídeos sobre etimologia i he après una barbaritat. I m'ho he passat molt bé. Però clar, és una cosa que no és tan important. Vull dir, a més, el castellà té una cosa que per als estrangers Espanya és sol, playa, sangria, siesta i toros. Val? Vull dir, una persona estrangera que vol aprendre una segona llengua és l'anglès, perquè és la llengua franca del món, pot ser alemà, pot ser francès per feina i espanyol per vacances. Espanyol per vacances. Per supost. Sí, si no cal que l'aprenguem. Clar. Però, sí, és veritat. Però clar, jo en un principi jo veia, ostres, som una llengua de segona divisió, però és tot el contrari, perquè els alumnes, i jo treballo només amb adults, no com Michael Jackson, talleu això. No, així no tallem res. És que no tallem res. Ara tindràs un problema. Bé, treballo només en adults. Jo em vaig adonar que els meus alumnes venien amb ganes, perquè ells volen anar de vacances, volen disfrutar del que significa la cultura hispana, no només d'Espanya, sinó de tota Latinoamèrica també, o Hispanoamèrica. I això és algo que és molt important, anar amb ganes. La motivació, sí. Clar. Això és el número 1 per aprendre qualsevol cosa. En quin idioma és el teu dia a dia en Praga? Quin idioma és el que més utilitzes al llarg del dia? Anem a fer molts talls, així, aneu a censurar moltes coses que vaig dir. No, és que... T'ho he dit de veritat. Tu pensa bé el que vas a contestar perquè no anem a tallar. No, perquè així, al final, no ho hem fet fins ara, però pense que és un bon moment per a fer-ho. Posarem un Chiron, es diu, no sé com es diu, els rètols estos que hi sent en la pantalla per baix al final dels programes, i direm que nosaltres dos no ens fem responsables del que diga l'entrevistat. És mentira. Ara mateix estic dient que és mentira. Ells responsables de jo no ho sé. Jo he vingut així quartat. Però la pregunta que jo t'he fet era super... No sé quin problema pot tindre en compte. No, veurem la resposta quina és. A veurem per on és. És que l'animalada serà tan gran que sí que haurem de tallar. Ni s'atrevís a dir-la. Català. Què? Català és el que parles... La llengua que parlem... Més habitualment. Ahí està. I clar, això, dir català a València de vegades és un poc... Però jo penso que la immensa majoria té superat aquesta discussió. Espero que sí. Efectivament. Aleshores, tu parles català perquè la teva parella va aprendre català. Sí. A Praga. A Praga. Sí. A Praga. Amb un profe mallorquí. És que jo el que estic pensant és que podia haver vingut la teva parella i tu no. Clar. Mira, bona pregunta. Di-li a la teva parella que li farem un Skype, perquè ja està a Praga ara. Sí, ella ara està a Praga. Dis-li-ho, aquesta és la teva càmera, dis-li-ho. Andy, estan esperant-te. M'han dit que ells ja ho arreglaran, el tema del vol i l'hotel i l'estància. No, hem dit un Skype, un Zoom. Skype. Ho he entès malament. Què diu Andy que no? Que si no la convidem que no. No, la veritat és que ens faria molt de goig. Segur que ella voldria i és molt interessant la comunitat de, vaig a dir catalanoparlants, perquè és que el valencià
en general, fora del món, no sé, o sigui, fora de València no se sap que n'hi ha dos llengües. Sí, és de veres. Però tu fas l'esforç de explicar que a Espanya no és només el castellà el que es parla? Sí. La gent ho entén fàcil, això? Sí. Molts se sorprenen, però és que, clar, Espanya és un país molt variat i això es reflexa en això, les per llengües exemple, que es parlen. en Txèquia passa? N'hi ha no. En Txèquia hi ha diferents formes de parlar Però és el txec. un estàndard, Clar, no? però si ho penses lingüísticament, vull dir, per què el valencià, per què anem a dir, un poble al sud de València, per favor, ajudeu-me. Un poble al sud de València, Benifaió. Alginet, el teu poble està al sud de València, Sergi. Elx. Que te'n vas a Praga una temporada al sud de la comunitat valenciana. Elx. Dènia, no sé. Dènia, vale, anem més Oriola. al sud. Oriola, vale, anem al sud. Oriola. Per què el valencià d'Oriola és valencià, igual que el valencià de Benicarló, però te'n vas un poc al nord de Benicarló, a Vinaròs, i ja no és valencià, és català? No serà més semblant la llengua que parlen a Vinaròs i Benicarló que la llengua que parlen a Benicarló i allà al sud d'Alacant? Però no serà que la llengua és la mateixa, que té diversos parlars i té diverses denominacions? Clar. Sí. I això tu els ho expliques, perquè clar, tu els expliques. Senyors alumnes meus i senyores, a Espanya està el castellà, que és la llengua oficial a tot l'estat, però després hi ha llengües que són tan oficials com el castellà en diverses zones. Sí. I tu els expliques que està el català i el valencià, que són dos formes d'anomenar a la mateixa llengua? És que oficialment... A veure, mira, saps exactament què els dic jo? Jo els dic que el valencià i el català és el mateix, igual que el mallorquí. És la mateixa llengua. Lingüísticament, no políticament. I a partir d'ahí, el que diuen els lingüistes sobre la llengua o el que diuen els polítics sobre la llengua, cadascú pot triar el que vulgui. El que vol. Saps? El relat I és que lliure. vulgui. I jo no vaig a criticar-ho. Saps? Però jo és el que he viscut i he après sobre la llengua. Saps? I això. Però, sí. Escolta, tens una insígnia de YouTube, no? Sí. Bueno, no es diu insígnia. M'ho acaba de dir. Com es diu això? Jo li dic un play de YouTube. Un play de YouTube. Perquè és la forma de... un play. Play I això, quan te ho donen? Quants seguidors has de tindre? 100.000. Ja tens 100.000 seguidors. La primera, sí. Tinc 130 i algo. 130.000. Sí. I ens podria passar. Sí. Això existís? Es poden trasbassar seguidors? Tu dius, mira, me'n sobren 3.000 i me'n passes. No es pot trasbassar. No, però estaria bé. Bueno, això després, quan apaguem les càmeres, ho arreglem econòmicament. No, perdona, no. No, realment no es pot. No es pot i, a més, és un públic diferent i és una cosa que, segons l'algoritme, no recomana que feu una cosa que la majoria de youtubers hem fet, jo m'incloc, que és intentar buscar un públic que no és el teu. Saps? El meu públic és... El públic que jo vull són estrangers que volen aprendre espanyol al meu canal. I el meu canal s'ha omplit d'hispanoparlants, suposo que la majoria són latinoamericans, que volen entreteniment lingüístic. I jo no és això el que estic a gust fent-ho. I ho he fet i m'he divertit molt, però ja no. Sí, perquè tu vas tindre una temporada que fes més show. Sí. O sigui, donaves consells, anava a dir tips. Donaves consells, però tot tenia una càrrega de show. Sí. Té una càrrega de show, té una càrrega d'humor, perquè sobretot tu em coneixes bé i jo no sé dir 3 frases sense dir alguna cosa amb humor, però és la meva forma de ser. Jo no vaig a ser davant la càmera ni davant dels meus alumnes ni davant dels meus amics una persona que no fa humor, perquè soc fals, seria fals, no sé fer altra cosa. I això em va donar tenir alguns vídeos virals, tinc un que té 6 milions de reproduccions. 6 milions? I què contaves en aquest vídeo? Perquè nosaltres anem a fer el mateix. A veure. Però això va ser una història curiosa. Vaig convidar a unes companyes de l'escola on treballava a Praga, era només arribar a Praga, més o menys,
I en Nadal van fer un soparet de Nadal en ma casa, allà en Praga, i vaig dir, per què no fem un vídeo i parlem de les diferències dels nostres països? Perquè eren 5 xiques, cadascuna d'un país hispanoparlant, una d'Espanya, altra d'altres països, i vaig començar a dir les paraules i elles les comentaven. Paraules de menjar, paraules de roba, tradicions de Nadal, coses d'aquest estil. I a poc aquest vídeo es va fer viral per qüestions de l'algoritme, sí? I això, i clar, a mi em va anar molt bé, el meu canal va créixer d'una forma exponencial, vaig guanyar pasta, i vaig continuar fent més i més i més vídeos d'aquest estil. Vaig estar un parell d'anys fent vídeos, m'anava molt bé, però continuem amb el que diem, no era jo. A mi m'agrada donar classes d'espanyol, saps? Amb humor, sí, però no fer entreteniment per a hispanoparlants. M'agrada que el meu públic sigui estranger i aprenga alguna cosa. És a dir, Sí. a veure, jo que conec a Sergi sé que és una persona que té molt d'humor, que li agrada molt la broma, però li agrada, és a dir, això és un plus. Entenc jo que quan la broma és obligada és el que més costa. De fet, tu i jo vam tindre una conversa que tu me vas dir, jo vull saber si la creativitat es teu es treballa. I jo vaig dir, jo què sé. Ni idea. Tampoc ho sé. Tu saps? Jo no tinc ni idea. A veure, jo crec que n'hi ha un poc de tot, però ha d'haver algo de creativitat jo prèvia. crec que sí. Has de ser una persona creativa i després això treballar-ho. Sí. Jo, el creatiu que no treballa encara no l'he conegut. Hi ha moltes voltes que dius, ostres, que ingeniós és aquesta persona que... com s'arriba ahí? Hi ha treball. Sí. Hi ha treball. Jo crec que sí. Però jo crec que hi ha, almenys al meu cas, molta còpia. Còpia en un principi, que no és el mateix que fusilar, que es diu. Que plagiar. Exacte, no és el mateix. Però còpia de dir, vale, anem a dir l'inspiració. Val? I tu t'inspires en algú i a poc vas trobant la teua forma de fer les coses, de parlar, de moure't. Jo penso que això, perdona, jo penso que això passa en els músics també. Per exemple, en els periodistes passa també. Jo no sé si recordes, quan feien pràctiques de ràdio en la facultat, la professora, la professora, perquè l'altra era professora, la professora, quan ens deia com locutar, li diem, locuta tu? I dia, no, penseu en una persona que admireu, que vos agrade, i intenteu imitar-la. I a base d'imitar-la arribareu a un moment en què tindreu un estil propi. Jo suposo que a l'hora de fer vídeos, a l'hora de fer classes, a l'hora de fer música, qualsevol cosa, és la via més curta, no? Més fàcil també i més eficient. Sí. Però és que al final, si ho penses, en la vida ho fem tot igual, no? Vull dir, tu eres producte de tot el que has viscut, de tot el que has vist a casa teua, els teus amics, el teu entorn, i tu parles d'aquesta forma, crec jo. Jo intento traduir-ho a les classes, als vídeos. De fet, he fet algunes xerrades, faig de vegades xerrades, o workshops, tallers, o conferències en general al centre d'Europa, i moltes han sigut de creativitat. Val? Però clar, i jo pensava, i com vaig a fer una xerrada de creativitat si ni jo sé exactament què és la creativitat? I parlant de creativitat, i d'imaginar coses, si no fores mestre, professor d'espanyol, què creus que estaries fent ara mateix? Què estaria fent? Bona pregunta. Com t'imagines? Vaig a dir-te què m'agradaria. O què t'agradaria, perfecte. Fer algun tipus de showman. Algun tipus de showman. M'encanta fer riure la gent i m'encanta passar-me-ho bé i això. Jo crec que sí, algun Joan Montleón 2.0. Tu voldries ser una Montleoneta. S'entendria aquest humor en txequià? El sentit de l'humor dels txecs és una cosa... Ara dirà, no en tenen. No en tenen gens. No en tenen? Són més serios que... No, sí. Clar que en tenen molt. Mira, n'hi ha una paraula que s'ha fet internacional, que és una paraula que ha exportat el txec, que és un adjectiu quan algo és kafkià. Això és de Franz Kafka. Franz. Un triple jo ara. Era Franz. Franz Kafka, sí. Que era un txec i és molt... de vegades és molt surrealista.
I a mi això m'encanta, perquè de vegades estan parlant de serios i estan dient alguna conya. I costa molt de vegades pillar-la, val? Però també tenen algun tipus d'humor que és molt, molt, molt simple i aquesta simplicitat a mi m'encanta. Tenen el José Mota lo que més i los risa morancos. Això és el que més risa fa. Clar, però està a veure els tipus d'humor. Sí. Perquè a Espanya també, que si l'humor català, que si l'humor andalús, i no tenen res a veure. Està los morancos i està Buenafuente. Què tenen a veure? Res. Clar. Després està Broncano, que és una hibridació. És humor, això és humor. És humor. Jo crec que sí. A tu no t'agrada Broncano? Sí, a mi sí que m'agrada, però que no sabia que era humor. Dona, que un dia te criden i te contraten i ara estàs dient que no t'agrada Broncano. Jo no dic que no m'agrada Broncano. He dit que no sabia que era humorista. Broncano, el dia que vingués així, cuidao, que no... No, és que no... Ens estem tancant portes. Bueno, Ens estem tancant... Tu què vols que vinga? Pablo Motos? Podria haver vingut i ara... Així pot vindre qui vulga i dir el que vulga. Jo no tinc problemes en ningú. Podrien estar Jo així. només he dit. Pablo Motos. Podríeu estar fent una entrevista entre Pablo Motos i Broncano, els dos junts, i em teniu a mi. Veus? Però saps per què? Perquè només tenim 3 micros. Clar. Hauria de Broncano i Pablo Motos compartir micro i no sé la cosa... No acabaria bé. No sé com acabaria. No acabaria bé. Això Escolta, està és clar. difícil parlar txec? És un poquet més que difícil. Però tu pots parlar-lo. Sí. Després de quants anys t'ha costat? Vaig començar en 2003, doncs farà per lo menys molts anys. Jo és que soy de lletres. Escolta, i com es diu en txec això com és? Però preguntat, això com és? Com dirien les nostres senyores dels pobles, això com és? Això com és? És que m'ho va dir la meva dona l'altre dia, i és una frase que jo no dic, però jo crec que és yak pak tak. Com? Yak pak tak. Yak pak tak. Yak pak tak. No és una forma totalment ortodoxa de dir-ho, però és que realment això com és Clar, és té una més expressió... metalenguatge que no només dir per què. Clar. Efectivament. Sí, que n'hi ha coses que com Clar. les tradueixes. Clar. Vull dir. O sea, si tu me dius he canviat de feina i jo te dic per què, és diferent que si et dic això com és. Clar. I si traduir això com Efectivament. és complicat, traduir comboi, Uf. ja ho tenim mal per a traduir al Ja castellà. anem malament. El comboi no té traducció al castellà. Mira, just abans de vindre estava fent una sèrie de paraules, vaig fer uns talls, uns vídeos en una conferència de políglotes que vaig estar, gent que parla txec i espanyol, estaven intentant explicar-me paraules en txec com traduir-les a l'espanyol. I jo havia triat ja una sèrie de paraules que no tenen una traducció. Una traducció en una paraula, val? Com comboi. Jo no sé com dir comboi en txec. Pot ser que el meu nivell de txec tampoc és tan... O perquè allí la gent no se convoia. No És sé que si comboi. fem comboi enseguida. Sí, I potser clar, allí el comboi pues, no existeix. Perquè el Pot comboi ser. es pot tindre i es pot fer. Sí. Hem fet un comboi Hem fet i un se n'ha comboi, anat clar. de... I tinc un però- comboi. Clar, però seria una il·lusió. És una il·lusió. Per a mi la paraula més aproximada és il·lusió. Il·lusió. És Clar. la il·lusió d'una cosa imminent. Sí. Per exemple, la nit de Reis, els xiquets i les xiquetes tenen comboi. Comboi, clar. Perquè està... Jo, quan arribi a casa, el meu gos té comboi. Sí, sí, és la il·lusió en l'espera. Sí. És eixe... Pues això ells utilitzen més com un verb i seria convoiar-se, però tindre il·lusió, i seria queixit-se. Això després m'ho escriuràs. A veure, no vaig a gastar-ho tots els dies, però per a ficar-ho algun rètol així ens servirà, no? No fan comboi per a fer una paella en Praga. Es pot fer una paella en Praga? Sí, jo en faig de tant en tant. Què dius? Que sí? Això com és? Això com és? Sí, mira. Pues sí, a mi m'encanta fer paelles i fer... El garrofó, què? Congelada, El sí? garrofó, no hi ha manera. No hi ha. Ma mare no s'ho explica encara com pot ser que en el Mercadona de Praga, que no n'hi ha Mercadona, que no n'hi hagi garrofó. No pot ser. No ho entenc. Però la meva sogra l'ha fet plantar des de fa ja un parell d'anys, batxoqueta plana, allà era de la Redoneta, i va superbé, està superbona, i des d'entonces ja no vol Millor que la que tornar. comprem així en el supermercat estarà. Boníssima, boníssima. Escolta, és fàcil trobar productes del camp d'ací allí?
Quan dius d'ací, vols dir de València? Sí, de les terres altes de la Ribera. I baixes, no? Perquè l'arròs L'arròs és de la terra baixa, efectivament. Sí, És que ens sentirà Nando Dura i s'enfadarà. Clar, jo ja estic pensant... Sí, vaig a rectificar. Sí. anem. Productes del camp valencià. I quan dic valencià és de tot el territori. Sí que se'n troben, no és tan fàcil, val? Però sí que se'n troben. I em va passar una cosa curiosa, que l'any passat va vindre ma mare, anàvem a fer una paella, i jo volia comprar algun arròs paregut a l'arròs d'ací de paella. I vam anar a un súper i vam trobar arròs sos. I jo dic, ole, que guai, arròs sos. Jo compré el quilo d'arròs sos, me'n vaig a... Sí, ha vist el vostre programa anterior. Me'n vaig a casa de la sogra a fer la paella amb ma mare i mire l'origen, Itàlia. I jo dic, bueno, no significa que sigui un arròs dolent. L'arròs pot ser igual de bo, però no era el que jo m'esperava. Però tu penses, el compres pensant en que estava el tio Vicent segant-lo en l'era, secant-lo i tot això. Era Vincenzo. Jo he conegut a don José Sos Borràs, que era el fundador de Arroz Sos. Ah, sí? Sí, era amic de mon pare. Amic, conegut. Tenien camps per allà pel costat. Els camps de mon pare estan molt propet de la fàbrica original. Escolta, si anem un cap de setmana a Praga, què hem de veure? Què heu de veure? No sé si veure o fer. Heu de beure cervesa. És molt important. Els txecs són el major consumidor per càpita de cervesa del món, amb molta diferència al número 2. Amb el número 2. La beuen en copes de Bohèmia? No. Estaria bé, Ells li diuen directament mig litre. Mig litre de cervesa t'has de beure. El que així jo conec per un tanque de cervesa. Sí. Un tanque. Mira el que me va passar l'altre dia. Vaig al metge. I el metge me diu... que això passa. No, és que me fa gràcia l'expressió mira el que em va passar l'altre dia. Mira el que em va passar l'altre dia. Sí, vaig al metge. I clar, jo estava en Praga, en el metge, i una de les preguntes que em fa el metge em diu, veus alcohol? I jo li dic, bona pregunta. Li dic, mira, si aquesta pregunta me la fa un metge espanyol, li diria que sí. Com me la fas tu, que eres txec, te dic que no. Perquè, clar, jo me'n vaig a fer-me una cervesa amb els amics, txecs, i la meva dona, txecs, i jo em bec 2, màxim 3 cerveses i ja no puc més. Però deixes de mig litre? Clar, tu dis-me si vas en una sentada en Espanya a beure't 1 litre i mig de cervesa. No. I jo bec un 10% del que beuen els meus amics. I clar, ells em beuen 8 cerveses de mig litre i tan tranquils. Per això, en Txèquia jo no bec alcohol. En Espanya, sí. Però sí, és una cultura, de vegades és problemàtic, el tema de l'alcohol. El tema de l'alcohol, sí. Sí, n'hi ha un sector bastant alcoholitzat, perquè jo crec que a la societat tenim molt normalitzat l'alcohol, i és una droga més. Però cada volta hi ha més perquè així que som més consumidors de vino, jo sí que soc més consumidor de vi tu parla per tu, no parles que per de cervesa. Però sí que... Susana veu. No, ella veu aigua de Lourdes. Aigua sens. No, sí. Sí que durant molts anys s'ha dit lo de la copeta de vi, una copeta de vi al dia, la dieta mediterrània, la copeta de vi, això és sa, i cada volta hi ha més cardiòlegs que estan dient no, la quantitat d'alcohol sana és 0. Una altra cosa és que en vegam i que de les begudes que hi ha per ahir siga la menys perjudicial, de begudes alcohòliques. Però d'ahir a dir que una copa de vi és saludable és que és bo per a la salut. I això cada volta hi ha més cardiòlegs que diuen això és una mentira, això és una bola grandíssima. Clar. Jo estic convençut d'això. Clar. I conta'ns, ja ens has dit aquest problema en l'alcohol. Quines preocupacions té la gent en Txèquia? Què és el que preocupa? Una cosa que preocupa molt, en general, almenys a Praga, és la guerra d'Ucraïna. És un problema que nosaltres tenim molt a prop. Entre Txèquia i Ucraïna està Eslovàquia. Està Txèquia, Eslovàquia, Ucraïna. Tenim relativament a prop. Ara mateix Eslovàquia té uns dirigents que són molt pro-Putin, Robert Fico i Pellegrini, són el primer ministre i el president,
I, clar, moltes voltes es diu que a Eslovàquia no tindran problemes perquè, com són amics de Putin, quan Putin se'n vinga des d'Ucraïna a Eslovàquia, passaran a la carrera i vindran a Txèquia. I a Txèquia hi ha molt d'odi, com a molts països excomunistes, als russos, perquè són els que els van ocupar durant 40 anys. Abans tenien odi als alemanys perquè van tenir ocupació nazi. Clar, això t'anava a dir, han tingut ocupació nazi i després ocupació soviètica. I és una preocupació bastant gran. I els preus que pugen molt allà quan va haver la invasió de Rússia a Ucraïna, Txèquia va ser un dels països on més va pujar la inflació, van tindre tasses del 17% o coses així, i és molt fort. Jo crec que això són les coses. El nivell de vida allí és com així? És més car? Com és viure... Bueno, clar, hi ha diferència entre Praga i una altra ciutat. Sí. És una cosa que... Sempre es diu que... Allà es diu que Praga és una república dins de la República Txeca. És com una bombolla diferent. I el nivell de vida a Praga jo diria que és més alt que a Espanya, però la resta de Txèquia és més baix. Vull dir, jo veig així més igualtat i allà més desigualtat. Però no són uns nivells que diguis que la gent es mor de fam o la gent té 2 Ferraris. No és això. Però sí que veig una diferència més gran. I es veu també molt reflexada, per exemple, en els sous. Allà és, jo crec que relativament normal que un jove que estudia informàtica acaba d'estudiar, el primer sou són 3.000 euros. Com així? Però un treballador que sempre es fica l'exemple d'un caixer del supermercat, doncs si arriba als 600, 700, 800 euros ja és molt. Sí que és molta diferència, sí. Per això veig una desigualtat més gran. Però jo veig en un entorn a Praga que és, jo diria que millor que així. Hauré d'anar a fer-te una visita. Quan vulgueu. És tan bonica Praga, com diuen. És molt bonica. És que no coneixem. Tu ja te sents un praguense. Un praguense? Com és el gentilici de Praga? Jo diria praguense, no? Sí. En valencià ja t'he dit que no serà praguense. Jo crec que en valencià no serà praguense. I en castellà crec que tampoc, però no puc. No tenim ara l'ordinador. Sí, jo crec que això serà dependrà del costum. Però te sents més foraster allí a dia d'avui o te sents més foraster quan vens així de visita? O no te sents foraster, perquè tu eres ciutadà del món? Jo soc ciutadà. Això queda molt bé dir-ho ara, no? Sí, això queda de titular de la revista Hola, de totes aquestes pijes que dicen ahí. Però és que sí que és de veres que hi ha gent que quan se'n va de la seva terra i torna, veu, com que has pres distància. Això a mi m'ho ha contat gent que se n'anà del seu país i al tornar veu tots els estereotips de la cultura, és quan és conscient de ara a tu això t'ha passat? Sí, totalment. Però no significa res dolent, no és mal, és simplement veure que n'hi ha diferències i ja està. Jo sempre dic que jo no soc absolutament nacionalista, jo soc espanyol perquè va donar la casualitat de que vaig néixer en Espanya, ja està. No he fet ningú mèrit per a ser espanyol. No... Com he dit abans, el meu poble, el meu país, l'única cosa que m'atreu és els records i la gent. El país com un terreny em dona igual. Però no puc deixar de reconèixer que bonica és Espanya, en general. Perquè és molt variada i, a veure, per què som una potència turística? Perquè la gent vol vindre. És que això és lògic. I perquè tenim pimentons salmorra, que allí no n'hi ha. Allí n'hi ha pimentons salmorra. Calla que Matia Maruja m'ha dit que me farà un pimentonet en salmorra envasat al buit per emportar-me a la Praga. Dili que me'n faça un a mi i jo passaré i la replegaré. Vale. Sergi, a veure, estem en la recta final d'este magnífic podcast. Vinga. I sempre tenim un joc que tu ja coneixes com a gran seguidor que eres de... Ja l'he llegit les respostes. No, clar, mentira, no l'he llegit. Ara m'has dit de pasta de moniato. L'has llegit o no? No. Tenim 3 titulars i un d'ells és cert i els altres 2 són boles ben grans. Vinga, anem. Avui llegiré jo, no? Els llitges els 3 tu. Va, espera, música de titulars, vinga. Un grup d'espanyols intenta recrear les falles al barri jueu de Praga i acaba multat per pirotècnia il·legal.
el segon. Una espanyola que viu a Praga explica per què no hi ha supermercats als carrers de la ciutat. I el tercer, un valencià aconsegueix obrir la primera paella takeaway a Praga amb receptes de sa iaia. Quin creus que és el correcte? El correcte, només n'hi ha un correcte. Només hi ha un. Sí. Tu penses que pot haver més d'un? Jo diria que els tres són falsos. Però... Que els tres són falsos, no? No. Jo també, jo diria que els tres són... Però jo no visc a Praga, no puc dir. A veure, el segon jo diria que és fals, perquè està ple de supermercats. En tots els llocs? Sí. En el centre també? Sí. Aleshores... A més són bastant liberals, políticament, anem a dir, i està tot obert a tota hora. I després, l'altre és, el primer era... El de la falla, el que de la es falla multen per pirotècnia il·legal. Això vaig estar la setmana passada en una boda i volia tirar una traca i no me vaig atrevir, per si me tancaven, i perquè no tenia traca. I un valencià aconsegueix obrir la primera paella takeaway a Praga amb receptes de la seva iaia. Jo diria que el de la traca, és veritat. El de la traca és veritat. El de la falla del... T'he de dir que el titular, segons això està publicat, una altra cosa és que siga cert. Fiat dels periodistes. Clar, no, diu, una espanyola... Mai. Això és una notícia basada en el testimoni d'una espanyola. Sí. Diu, una espanyola que viu a Praga explica per què no hi ha supermercats en els carrers de la ciutat. I això és el que és veritat? I això, teòricament, és el que és veritat, perquè diu, els supermercats al cor de Praga solen estar ubicats en llocs menys evidents, com ara parades de metro o galeries subterrànies, lluny del bullici de les avingudes principals i fora de la vista dels turistes despistats. Això és una fake news de manual? Per mi sí. Està ple de supermercats. Perquè diu... Nosaltres busqueu en Google. Llegíem i diem, no és possible. Com que en soterranis i supermercats amagats? Això, Sergi, mos ho aclarirà. Jo dic... Això com és? Clar, com és? Quin santo? Allí com compren, com compren. El que hem pensat és, tu t'imagines un Mercadona en la parada d'Àngel Guimerà del metro? Clar, això és una fake news. Sí que hi ha supermercats a alguna parada de metro. Espera't, Sí. espera, que igual... Ara ho aclarirem. Sí, però... En les parades de metro hi ha supermercats. En alguna parada de metro hi ha algun supermercat. Un mini supermercat. El de les faltes, que diguem així. O Maxi. O Maxi? Sí. Perquè són molt grans les parades de metro. N'hi ha que sí, n'hi ha que no, n'hi ha de tot. Sí, i n'hi ha alguns supermercats que són el supermercat normal, altres són més... La notícia, que no és per defensar el periodista o la periodista que l'ha escrit, diu: esta disposició particular respon a una combinació de factors històrics i urbanístics. El nucli antic de Praga és un laberint de carrers estrets i edificis històrics protegits on les grans cadenes de supermercats no tenen cabuda en superfície. I això és l'explicació. Per mi això es diu clickbait. Perquè totalment. Si vas dins de la notícia ja té... Clar, totalment. Clar. A veure, és veritat que tot el centre de Praga, que és gran, tot el centre està declarat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO i té algunes normes, però... Clar, i no pot anar al Carrefour a posar un cartell... Però sí que està ple de botigues més xicotetes, que allà ho porta una comunitat de vietnamites, i són els vietnamites que porten aquests supermercats, botigues 24 hores. Jo recordava quan estaven preparant el podcast i estava esta notícia, tu no sé si te'n recordaràs, fa molts anys hi havia una llegenda urbana que en les botigues que estaven en un soterrani del carrer Colom de València, la gent desapareixia en els provadors. Això, Susa, aquesta llegenda no la va sentir. No. Jo sí que la vaig sentir. Jo no. I no l'has tornat a sentir repetida. Era anterior... Ara ja no hi ha tendes que tu baixes per una escala per accedir al... Perquè ha desaparegut ja la gent. No. Els que portaven la botiga també entraven i la desapareixien llicència d'obertura. No, però que sí que existia aquesta llegenda i era anterior a Ricky Martin i la mermelada i tot allò del sorpresa. Però allò era veritat, i tu una mica ho va veure. No, i no existien les xarxes socials, que és el més complicat. No, ahí sí que era les històries que anaven contant-se... Com es feien les històries, és superxulo. Sí. Què? Què? Va, anem a fer una horchateta. Jo encara no m'he fet ninguna horchateta. Tinc molta fam, ja. Tu tens fam? Jo passo molta fam.
A quina hora sopen en Praga? Ma mare diu que no menja res. A quina hora sopen en Praga? Cap a les 6 i mitja ja estan sopant. Sí. I l'abuela de la meva dona, d'Andy, tenia una abuela que a les 5 i mitja ja estava sopant, però ell a les 5. Pues espera, que el berenar sopar l'hauran inventat a Praga. El berenar sopar l'han inventat ells. Clar. Tu els has explicat què és això del berenar sopar? Mira que no. No, l'esmorzar sí, perquè he fet un vídeo sobre l'esmorzar. Però el berenar sopar no, mira, pues he de fer un altre vídeo. Exacte, un altre vídeo i un altre viatge. Sí. Parlarem més amb tu. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, per contar-nos totes aquestes històries que valen la pena, no? Sí, Sergi, com es dia això de comboi? Com un verb, convoiar-se seria queixit-se. Però abans ho has dit d'una altra forma? No, el que has dit d'una altra forma és l'això com és. L'això com és. És que no me'n recordo, però iac-pac-tac. No ho vaig a repetir. Que ens ha fet molt de comboi que hagis vingut al podcast. A mi també. Ja brindarem a Praga. Anirem a Praga. Jo el litre i mig de cervesa no me'l faré. Jo cervesa no vaig a beure. Una copeta de bici. Quinet, allà. Així cadascú el que vulgui. Sí, fa molt de vida. En el pròxim episodi, més històries que valen la pena, com la de Sergi. Això com és? Un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández.